Els bars i restaurants de gairebé tots els pobles de la Garrotxa poden tornar a obrir el seu interior amb un aforament del 40% i separacions de 2 metres entre taules. Hi ha excepcions que s'hauran d'esperar a la fase 2, que en el cas de la comarca són Olot, pel seu volum d'habitants, i Besalú, Les Preses, Sant Jaume de Llierca i Castellfollit de la Roca per la seva densitat de població, ja que les restriccions es mantenen en pobles de més de 10.000 habitants o més de 100 veïns per quilòmetre quadrat. La mesura ha estat rebuda amb sorpresa pels afectats. Entrar a dintre, potser pots venir al Mosso d'Esquadra i pots dir, escolta, això no es pot fer, clar, és una mica reticent fer això en aquest moment. Nosaltres ens sembla que continuarem fent la terrassa igualment i esperar a la fase 2 a veure què. Que en 4 dies ja et diguin que pots obrir el local pel negoci, potser bé. Ara, per la pandèmia no ho sé. Benvinguts. La nova disposició s'ha publicat aquest matí al Butlletí Oficial de l'Estat. Al document també s'eliminen les franges d'edat per als passeigs i els menors poden anar acompanyats de tota la unitat familiar. També s'eliminen les restriccions a l'hora de fer esport, amb excepcions als pobles afectats pel seu volum de població. Avancem en titulars les altres notícies del dia. La mortalitat a la Garrotxa va triplicar la mitjana dels últims 10 anys aquest mes de març, segons les dades de la funerària Besora. El seu propietari, Jaume Casas, assegura que s'ha arribat al centenar de defuncions i que l'impacte de la malaltia a la comarca ha estat brutal. Turisme Garrotxa oferirà descomptes de fins a un 30% als sanitaris que facin estades a la comarca i gaudeixin de les seves experiències turístiques. Amb aquesta acció, el sector afirma que vol agrair la tasca que fa el personal sanitari davant la pandèmia de la Covid-19. Aquest 2020, el Festival del Comte Arnau compleix un quart de segle de vida. De moment, l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses és optimista i creu que, tot i el coronavirus, la proposta cultural i festiva es podrà celebrar. La decisió podria arribar d'aquí a poques setmanes. Ho hem dit en portada, els bars i restaurants de gairebé tots els municipis de la Garrotxa poden tornar a obrir el seu interior amb un aforament del 40%. Els que no ho poden fer són Olot, pel seu volum d'habitants, i Besalú, Les Preses, Sant Jaume de Llierca i Castellfollit de la Roca per la seva densitat de població. La disposició s'ha publicat aquest matí al Butlletí Oficial de l'Estat, on també s'eliminen mesures de restricció pels passejos i per fer esport. El Butlletí Oficial de l'Estat ha publicat aquest mateix matí diverses mesures en els municipis de fins a 10.000 habitants i densitat inferior a 100 habitants per quilòmetre quadrat. Aquestes mesures entren en vigor a partir d'aquest mateix divendres. Una de les més destacades és que els bars i restaurants dels pobles que compleixin amb aquests condicionants poden atendre clients com si fossin a la fase 2, a l'interior dels locals amb un aforament del 40%, respectant 2 metres entre taules, preferiblement reservades en cita prèvia i sense poder atendre a la barra. La mesura ha estat rebuda amb sorpresa pels afectats. Són unes normatives una mica difícils d'entendre i és una mica complicat. Entrar a dintre, potser pots venir al Mosso d'Esquadra i pots dir, escolta, això no es pot fer, esclar, és una mica reticent fer això en aquest moment. Nosaltres ens sembla que continuarem fent la terrassa igualment i esperar a la fase 2 a veure què. Aquesta mesura, però, no beneficia tots els municipis garrotxins. Els que tenen una densitat de població superior, com Olot, Sant Jaume de Llierca, Castellfollit de la Roca, Besalú i Les Preses, hauran d'esperar a la propera fase. En algun cas, es demana garantir la salut de clients i treballadors. El primer és la salut. Jo vull obrir amb totes les garanties pel meu personal i per la meva clientela. No vull arriscar res. El BOE també elimina les franges horàries per fer esport i passeig, incloses les reservades per menors de 14 anys i majors de 70, així com les restriccions d'acompanyants en el cas dels menors, que poden sortir amb tota la unitat familiar. Olot, però, s'ha de mantenir amb les condicions anteriors. Pel que fa a l'esport i al passeig, es permet sortir fins a 5 quilòmetres als municipis limítrofs, si també són de menys de 10.000 habitants i densitat menor de 100 censats per quilòmetre quadrat.
L'Hospital d'Olot es manté sense professionals que hagin donat positiu per Covid-19 a la Fundació en les darreres hores i baixa fins a 3 el nombre de pacients ingressats amb coronavirus després de registrar una nova alta hospitalària. En total, aquests dies s'han comptabilitzat un total de 109 altes. El centre sanitari ha informat que a partir de dilluns es reactiven les visites de familiars a les unitats 3 i 4 d'hospitalització, només de pacients que no siguin positius per Covid-19. Són les unitats dels pacients de traumatologia, ginecologia, cirurgia i medicina interna, i també les parteres que han d'ingressar. Les recomanacions per a aquestes visites són que les realitzi només una persona amb una durada entre 30 i 60 minuts. Les franges horàries per efectuar visites seran de les 11 del matí fins a la 1 del migdia i de les 5 a les 7 de la tarda. Des d'aquesta setmana també l'àrea quirúrgica ja ha adoptat la seva activitat habitual. Es fa una PCR als pacients abans de la cirurgia per confirmar o descartar la presència del virus i adoptar les mesures de seguretat més adequades. I canviem de qüestió, la mortalitat a la Garrotxa va triplicar la mitjana dels últims 10 anys aquest passat mes de març, segons les dades que té la funerària Besora. Un dels seus responsables, Jaume Casas, assegura que s'ha arribat al centenar de defuncions i que l'impacte de la malaltia a la comarca ha estat descomunal. El que ens deien nosaltres és que veuríem algun de tant en tant. I és clar, i n'hem vist en aquest moment més d'un centenar o un centenar de difunts de Covid. A part dels difunts normals que hi poden haver. La Covid-19 ha desbordat les previsions dels serveis funeraris de la Garrotxa. El Departament de Salut comptabilitza 93 defuncions per la malaltia des que va començar la pandèmia, però la funerària Olotina Besora admet que s'ha superat el centenar de morts. Les xifres del mes de març arriben a triplicar les que serien habituals. L'impacte ha estat brutal. Pensem que amb els últims, o sigui, amb els 15 dies del mes de març de la pandèmia, hi van haver 62 defuncions a Olot. Llavors, això equivalia a dir multiplicar per 3 les defuncions que hi havien d'haver-hi. I el mes d'abril que ha passat, doncs es varen pràcticament duplicar les defuncions normals fent un promís dels 10 últims anys, perquè clar, sempre hi ha anys que pot variar, però fent un promís dels 10 últims anys ens donava aquest zumbo. Amb la fase 1 de la desescalada, els cementiris continuen tancats, però s'han reobert els tanatoris. S'hi poden fer enterraments amb un màxim de 15 assistents i també es permeten velles amb fins a 10 persones en defuncions que no siguin per Covid. Turisme Garrotxa oferirà descomptes de fins a un 30% als sanitaris que facin estades a la comarca i gaudeixin de les seves experiències turístiques. Amb aquesta acció, el sector afirma que vol agrair la tasca que fa el personal sanitari davant la pandèmia de la Covid-19. Els sanitaris estan duent a terme un esforç important per contenir l'afectació de la Covid-19 entre la societat i Turisme Garrotxa ha volgut agrair la seva tasca. L'entitat ha engegat la campanya Ara us cuidem nosaltres, dirigida als professionals d'aquest àmbit on el sector vol agrair la feina que els sanitaris duen a terme i al mateix temps remuntar la difícil situació que viu el turisme a la comarca. Així, més de 35 serveis turístics s'han sumat a la campanya, oferint fins un 30% de descompte per a les reserves que faci el personal sanitari fins al 25 de març de 2021, escollint entre desenes d'estades i experiències turístiques a preus especials per gaudir de la Garrotxa. Dins d'aquests establiments hi trobem des de restaurants, empreses de guiatges, turismes rurals, allotjaments, doncs perquè aquestes persones que han estat al capdavant doncs puguin gaudir d'aquestes estades doncs, de forma avantatjosa. Turisme Garrotxa segueix treballant en accions de promoció per ajudar a reactivar el sector turístic a curt termini, però també amb la mirada posada cap als visitants post-coronavirus, on es vol reposicionar la comarca al mercat. Avui també ens hem volgut fixar en un dels col·lectius sanitaris menys visibles, el servei de neteja de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Les 40 treballadores encarregades de desinfectar tots els espais del centre reconeixen que ho han viscut amb por i estrès. Alhora, però, s'ha posat de relleu la importància de la seva feina. En poc temps, les tasques de neteja i desinfecció s'han tornat de vital importància per prevenir el contagi de la Covid-19 i encara més en espais com els centres sanitaris. La feina de les 40 professionals de neteja de l'Hospital d'Olot s'ha multiplicat, però també s'ha fet més visible. Nosotros ya sabemos la importancia que tiene la faena esta desde que empezamos hace muchísimos años.
Pero ahora, claro, se ha visto más de cara a la gente, a la gente de fuera, a la gente de dentro. Se ha visto mucho más la importancia que tiene, porque es que sin limpieza y sin desinfección no se puede hacer nada en el hospital, no se puede hacer intervenciones, no se puede seguir con los pacientes. Tot i haver extremat les precaucions amb equips de protecció individuals, fins a 7 treballadores d'aquesta àrea han passat la malaltia. Bueno, al principio era tan y tan desconocido que ahora no es que sea muy conocido tampoco, pero bueno, algo tenemos, lo tenemos más presente. Pero al principio sí, tenían miedo de infectarte tú y a más infectar a, cuando llegas a casa a los familiares, a tu familia, a los que viven contigo en casa. Era muy estresante y mucho miedo. Sí. L'estrès s'ha anat deixant enrere a mesura que s'ha estabilitzat la xifra de casos positius, tot i que el protocol de neteja i desinfecció es manté igual d'estricte. El Departament d'Educació ha obert a concurs l'adjudicació de les obres per reformar el nou Institut Escola Greda, per adequar-lo a la seva nova funció el curs vinent a la ciutat d'Olot. La reforma tindrà un import de 70.000 euros, on s'hauran d'abordar canvis en diversos espais. L'adaptació de l'escola llar Lluís Maria Mestres d'Olot a l'Institut Escola Greda pel curs vinent comportarà obres. El Departament d'Educació ha tret a concurs la reforma, un projecte obert que comportarà l'adequació de dues aules per fer-hi un taller o un laboratori, modificar l'entrada i la zona d'administració per incrementar la seva funcionalitat, fer noves obertures a la biblioteca per millorar la seva il·luminació, adaptar l'escala perquè sigui més segura i reformar un lavabo per a nens actual per dividir-lo pels dos sexes, així com dotar d'un nou lavabo pel professorat. Ha sortit una adjudicació d'obres per un import lleugerament superior a 70.000 euros. En aquest moment doncs, les empreses constructores s'estan presentant, per tant està en concurs i per tant s'està fent això. L'explicació de la situació actual de la reforma del centre educatiu es va fer en ple municipal, responent una pregunta de la CUP. Pel que fa a les preinscripcions, no es tenen dades sobre la situació de la línia de P3 a l'escola Malagrida, però es va posar de relleu que hi ha alumnes que haurien de preinscriure's i no es troben. Tenim 6 alumnes que no estan localitzats, que no s'han pogut parlar amb les famílies, i en aquest cas, des de la policia de proximitat, anirem a mirar si es poden localitzar en les adreces que consten en el padró. Aquest divendres acaba el termini de preinscripció als centres educatius de tot Catalunya. Avui, 22 de maig del 2020, el grup empresarial Alsamora compleix 120 anys. Les mesures del confinament obliguen a una celebració discreta. Tot i així, la família Alsamora ha volgut recordar-ho avui a través d'Olot Televisió. Tal dia com avui, el 22 de maig de l'any 1900, Pere Alsamora va comprar una llibreria del carrer Clivillers d'Olot que tenia un petit taller de tipografia, com era habitual en aquell temps. Allà va començar la impremta. Aviat, Alsamora va adonar-se que a la ciutat hi havia un nínxol de mercat no explotat, el de les capses de cartró. Va veure que aquí a Olot hi havia molt de gènere de punt i utilitzava molta capsa perquè feien xuets i coses. I normalment tot venia de fora, tot ho portaven de Barcelona, ho he fet. I ell va dir, em sembla que iria més bé tirar cap a les capses que cap a l'impremta. Impremtes aquí a Olot ja n'hi havia. El 1951, Pere Alsamora moria i els seus fills es feien càrrec de l'empresa. Pere Alsamora fill acabava de fer 19 anys. De les capses es va passar a l'embalat i a l'ondulat. El 1963, l'empresa va comprar la primera màquina d'offset d'un color. La teníem com una joia tancada, que no podia passar l'aire, amb uns cuidars i unes coses. L'impressor treballa d'una manera i l'offset és una altra cosa. El 1965, el volum de negoci va obligar a l'empresa a traslladar-se a una finca del carrer Pou del Glaç. Més tard va arribar l'hora de deixar l'empresa en mans de la tercera generació. Pere Alsamora va fer de l'empresa un grup amb 3 divisions, Gràfiques Alsamora, a Girona, Cartolot i Alsamora Packaging, que va atorgar a cadascun dels seus 3 fills. Amb els anys, Alsamora Packaging va traslladar-se a l'emplaçament actual. A dia d'avui, el grup Alsamora compta amb les empreses Alsamora Gràfiques, Alsamora Packaging, Alsamora Plàstic i Novotipo, ubicada a Portugal. L'empresa, que va començar amb 25 treballadors, ara és un grup empresarial que compta amb una plantilla de 240 persones, una facturació anual de 35 milions d'euros i una exportació superior al 20%, majoritàriament a França, al nord d'Àfrica i Cuba, i ja està incorporant la quarta generació.
una gran satisfacció d'haver posat els fonaments i d'haver preparat perquè tinguin una empresa i puguin desenvolupar unes activitats. I a més que fem un producte que jo, no sé com dir-me, és maco. Negocis, comerços i establiments s'han adaptat a les mesures de protecció necessàries per tornar a rebre els clients. És també el cas del Centre Ripollès de Rehabilitació, que també atén persones derivades del Centre d'Atenció Primària o de l'Hospital de Campdevànol. El Centre Ripollès de Rehabilitació ha obert portes aquesta setmana per començar a atendre alguns pacients. Les mesures per la prevenció del coronavirus són rigoroses. Les fisioterapeutes treballen amb guants, mascareta i pantalles protectores. Els pacients han de desinfectar-se les mans abans d'entrar i prendre's la temperatura. Les sales, com el gimnàs, es desinfecten després de cada grup, que ara han quedat reduïts al 50%. Un altre canvi és el volum d'activitat. El centre assumeix tant a pacients particulars com a persones derivades del CAP o l'hospital. La primera setmana que hem començat, llavors, clar, a nivell de primària i a nivell d'hospital, vull dir, clar, ara hem de tornar a arrencar. Què passarà? Pues, bueno, pues que anirem ampliant horari, depèn de les necessitats que tinguem. O sigui, el que sí que està claríssim és que els grups han de ser de 4 persones per sala, 4 en una sala gran i 4 en una altra sala gran. La majoria de pacients del centre són persones d'edat avançada. És per això que s'ha optat per agrupar-les. Intentem explicar-ho primer abans que entri la normativa que tenim aquí al centre i llavors, a més, sí que hem fet també amb els pacients d'edat avançada és ajuntar-los amb el mateix grup, no barrejar diferents edats. Bueno, exacte, tenir en compte els de 65 anys sempre i quan, clar, tu pots tenir en compte la persona que té 65 anys, que tingui preferència en un horari, però potser aquella persona no li va bé. Les fisioterapeutes del centre demanen que es respectin els horaris i les mesures d'higiene. Recorden que cal demanar cita prèvia i que a la sala d'espera només s'hi poden estar 4 persones. Després d'una pausa, veurem com s'adapta el Club Natació Olot per poder tornar a oferir serveis als socis a partir de dilluns. L'entitat ja ha obert les inscripcions de les activitats d'estiu per a infants i joves, d'acord amb les mesures de salut pública i prevenció del coronavirus. Us ho expliquem després d'una pausa. Fins ara. Els mercats setmanals de moltes poblacions garrotxines ja comencen a tornar a la normalitat o a la nova normalitat. Avui les Planes d'Hostoles ha reincorporat les parades de roba i complements, convertint-se en un dels primers municipis a recuperar la totalitat del seu mercat. Dilluns ho farà també Olot. Amb l'inici de la fase 1 de la desescalada, a poc a poc la normalitat va obrint-se camí entre els municipis de la comarca. Aquest divendres, les Planes d'Hostoles ha incorporat al seu mercat les parades de roba i complements, convertint-se així en un dels primers municipis en recuperar totes les parades del mercat setmanal. La gent té moltes ganes de tornar a fer vida social, sobretot. El mercat ja ho és, vida social, però també és veritat que es mantenen molt les distàncies i la gent és conscient de la situació en la que estem i que haurem de conviure bastant temps en aquesta situació. Llavors, adaptar-nos, adaptar-ho tot el millor possible i que puguin venir a comprar tranquil·lament, que al mercat no hi ha risc, que estem a l'aire lliure, que portem bons productes i que estem aquí per ells. El proper dilluns serà el torn d'Olot, que també començarà a tornar a la normalitat amb la reincorporació de les parades de roba i complements, en els seus horaris habituals de venda al Firalet de la capital garrotxina. Des dels consistoris es demana prudència i es recomana seguir les mesures sanitàries establertes, com ara la distància de 2 metres, l'ús de guants i mascareta i circular per la dreta. Dins la fase 1 del desconfinament, diverses biblioteques ja han obert portes. És el cas de la Josep Picola de Sant Joan de les Abadesses o la Terra Baixa de Ribes de Freser, totes dues al Ripollès. Hem anat a visitar aquesta última.
Alguns dels serveis que ofereixen les biblioteques de la comarca ja s'han reactivat aquesta setmana. Ja treballen, per exemple, la Josep Picola de Sant Joan de les Abadesses i també la Terra Baixa de Ribes de Freser. De moment, en el cas de l'equipament ribetà, s'ha posat en marxa el servei de préstec i devolucions, sense estar permès encara l'accés al fons. El retorn dels llibres s'ha d'efectuar a través de la bústia de retorn de préstecs que hi ha a l'exterior. Si no és possible, hi ha també una caixa a l'interior de la biblioteca per deixar els llibres i altres obres. No es pot accedir a la biblioteca fora de l'entrada, que els llibres de retorn aniran en una caixa i no es podran obrir al cap de 15 dies, com el protocol ho indica. Llavors es tornarà a posar a la prestatgeria corresponent. També cal tenir presents altres mesures de protecció per entrar a la biblioteca, entre altres l'ús obligatori de la mascareta i l'utilització de gel hidroalcohòlic quan s'entra i també quan se surt. Per demanar qualsevol llibre, CDs, DVDs o revistes, es pot fer de manera presencial amb una persona a dintre com a màxim o bé per telèfon o correu electrònic. L'horari de la Biblioteca Terra Baixa serà de dilluns a divendres de les 4 de la tarda a les 8 del vespre. L'Ajuntament d'Olot ha iniciat aquesta setmana la campanya de control del mosquit tigre, que ha començat a reproduir-se. Amb l'aplicació d'un tractament biològic en embornals i altres punts on s'acumula aigua, es pretén controlar la presència i reduir les molèsties d'aquesta espècie invasora. Aquesta setmana l'Ajuntament d'Olot ha iniciat l'anual campanya de control del mosquit tigre, una espècie invasora procedent d'Àsia. Amb l'objectiu de controlar la presència d'aquest mosquit, una empresa especialitzada ha començat a aplicar un tractament biològic als embornals i altres punts d'acumulació d'aigua dels espais públics de la ciutat. Aquest procediment es repetirà mensualment fins que finalitzi la temporada de cria del mosquit. Aquestes campanyes es realitzen anualment des de l'any 2013, que va ser la primera vegada que va detectar-se la presència d'aquest mosquit a la ciutat. Des del consistori afirmen que cal tenir en compte que un alt percentatge d'aquests espais més problemàtics es troben en espais privats, com ara jardins, patis o horts. D'aquí la importància d'aquesta campanya, és a dir, no n'hi ha prou que des de les institucions realitzem aquestes actuacions de control a la via pública, sinó aquests tractaments a la via pública, sinó que també és molt necessari que els ciutadans evitin que hi hagi punts a les llars, no? A vegades doncs, també als horts, on hi hagi acumulació d'aigua i on siguin el lloc ideal on aquests mosquits puguin criar, hi hagi les seves cries. L'Ajuntament, doncs, ha posat a disposició de forma gratuïta a tots els hortalans de la ciutat tela mosquitera per cobrir bidons o altres recipients que continguin aigua i puguin actuar com a punt de cria. Les persones interessades poden dirigir-se al Consorci Sigma i fer la petició. Garatge Central us ofereix aquest espai. Aquest dilluns el Club Natació Olot iniciarà la reobertura parcial de les seves instal·lacions i ja ha obert les preinscripcions de les activitats d'estiu per a infants i joves. L'entitat ha adaptat la seva oferta a la situació actual amb grups reduïts i mesures d'higiene. Les activitats de lleure durant aquest proper estiu canviaran de forma significativa respecte a anys anteriors. El Club Natació Olot ja ha obert les preinscripcions a la seva oferta, apostant per practicar esport de manera divertida. Però les propostes s'han hagut d'adaptar a la situació generada pel coronavirus. Així, el club ha previst grups reduïts per respectar l'aforament i també mesures d'higiene seguint les indicacions de les autoritats. Les places estan reservades a socis del Club Natació i sempre que hi hagi una demanda major de les places disponibles es farà un sorteig entre tots els preinscrits. Evidentment que complirem tota la normativa que ha sortit de nombre màxim de mainada per monitor i sí que hem de dir que amb tots aquests requeriments l'oferta total que podem donar és bastant menor a l'oferta que vàrem fer o que veníem fent fins a l'estiu de l'any passat. I en totes aquelles places que tenim, si hi hagués alguna hora, si hi hagués algun poliesport
amb accés d'inscripció, hem cregut que la forma més justa serà fer un sorteig. Entre els esports que practicaran els joves hi ha el waterpolo, el pàdel, la natació o el tennis. Les preinscripcions es podran fer fins al proper dilluns 8 de juny. Sí, jo crec que sí. I amb la fase 1 de la desescalada, alguns espais de la ciutat dedicats a l'esport han començat a obrir les seves portes. És el cas de l'estadi d'atletisme d'Olot, que a partir d'avui torna a estar en funcionament. Per accedir s'haurà de demanar hora omplint un formulari que es pot trobar a la pàgina web de l'Institut Municipal d'Esports i Lleure d'Olot, de la mateixa manera que tota la informació respecte a la seva obertura. Abans de la una del migdia del dia abans es confirmarà a través d'un correu electrònic si se supera l'aforament en aquella franja horària, ja que el màxim permès són 20 persones per hora. Els esportistes hauran de seguir un protocol de seguretat per fer servir la instal·lació, com ara no córrer en grup, guardar una distància de 30 metres o fer servir uns carrers concrets. Garatge Central us ha ofert aquest espai. Aquest 2020, el Festival del Comte Arnau de Sant Joan de les Abadesses compleix un quart de segle de vida. De moment, l'Ajuntament és optimista i creu que, tot i el coronavirus, la proposta cultural i festiva es podrà celebrar. La decisió podria arribar d'aquí a poques setmanes. Encara s'ha d'esperar per saber si la pandèmia del coronavirus provocarà una altra baixa il·lustre a Sant Joan de les Abadesses. Es tracta del Festival del Comte Arnau, que enguany hauria de complir el 25è aniversari. De moment no s'ha dut a terme la presentació oficial que s'acostuma a celebrar per aquestes dates. Ara bé, l'Ajuntament manté un cert optimisme i creu que la proposta estrella de l'estiu a Sant Joan podrà tirar endavant. Una altra cosa serà amb quines condicions. Però que realment és angoixant i desesperant, perquè el cap et diu una cosa, el cor te'n diu una altra, la informació i les obligacions t'ho condicionen tot, i bé, com està passant i com li està passant a tothom, el dia a dia, evidentment, està sent feixuc per tota aquesta complexitat de gestió. L'Ajuntament creu que a mitjans de juny es podria prendre una decisió definitiva. Per tant, serà molt, confio jo, 2-3 setmanetes també que es vagi esveint una mica i anem tenint informació més clara sobre en quin moment entrem en fases més avançades o ja amb la nova normalitat i sense desconfinament. Si finalment veiem que no hi ha les condicions, llavors ens veurem obligats a traslladar el festival doncs, el 2021. Des del consistori santjoaní es recela dels que pronostiquen un gran estiu des del punt de vista turístic pel conjunt del Ripollès. En el seu cas centrarà els esforços en la lluita contra els efectes de la crisi sanitària. Ja com a poble, difícilment podrem invertir en aquests moments molts diners en promoció econòmica, en promoció del turisme, perquè realment estem fent un esforç per veure d'on podem treure diners per dedicar-los a minimitzar els problemes derivats del Covid-19. En les darreres setmanes, Sant Joan ha posposat altres activitats de molt pes, com la Fira de Sant Isidre i el Clownia Festival. Finalitzem aquesta edició de les notícies amb una ullada a l'estat del temps i a la previsió per al cap de setmana, que serà calorós, i els ho avancem. Aquesta tarda tocarem sostre en les temperatures i passarem dels 30 graus a molts indrets. Només a les serres, algunes nuvolades amb ruixats locals aquesta tarda i demà a la tarda també. El nostre company Lluís Mi Pérez els amplia aquesta informació en uns minuts a l'espai del temps. Abans, fem un repàs dels titulars més destacats. La nova disposició del govern de l'Estat permet als bars i restaurants de municipis de menys de 10.000 habitants obrir l'interior dels establiments amb algunes restriccions des d'avui mateix.
En aquestes poblacions també s'eliminen les franges horàries. La disposició afecta les poblacions en funció de la densitat de població i no beneficia tots els municipis de la Garrotxa. La mortalitat a la Garrotxa va triplicar la mitjana dels últims 10 anys aquest mes de març, segons les dades de la funerària Besora. El seu propietari, Jaume Casas, assegura que s'ha arribat al centenar de defuncions i que l'impacte de la malaltia a la comarca ha estat brutal. Turisme Garrotxa oferirà descomptes de fins a un 30% als sanitaris que facin estades a la comarca i gaudeixin de les seves experiències turístiques. Amb aquesta acció, el sector afirma que vol agrair la tasca que fa el personal sanitari davant la pandèmia de la Covid-19. Aquest 2020, el Festival del Comte Arnau compleix un quart de segle de vida. De moment, l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses és optimista i creu que, tot i el coronavirus, la proposta cultural i festiva es podrà celebrar. La decisió podria arribar d'aquí a poques setmanes. Això és tot per ara. Recordin que poden seguir l'actualitat i l'última hora de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Recordin també que aquest vespre, a 2:15 del vespre, tenen una cita amb el magazín d'actualitat cultural, el Mac Express, avui amb el fotoperiodista garrotxí Martí Albesa, que presenta el seu llibre Tan sols viure. Seguim informant-vos de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon divendres. Temps tranquil, força assolellat i tònica que de seguida hem vist el cap de setmana. Només amb pinzellades de núvols prims, que hi deixaven una posta de sol maca. En el cas de Montagut, fotografia de la Montse Obert. I justament aquest matí també seguien aquests núvols prims i encenien el sol, en el cas d'Olot. Una foto d'en Xevi Bravo. Aquesta tarda toquen sostre les temperatures. Arribarem a màximes de 31-32 graus a molts municipis garrotxins. I justament aquesta calor farà que creixin alguns núvols, sobretot arrapats a l'Alta Garrotxa, a la zona de la Vall de Bianya, cap al Puig de Calm i de forma molt local al llarg del vespre, sobretot alguna gotellada, especialment a l'àrea de Beget. A la resta de la comarca la tarda es presenta molt més assolellada. També el dissabte, una jornada de sol al matí, alguns nuvolots a la tarda a prop de les serres, novament cap a la banda de l'Alta Garrotxa i sobretot cap a l'àrea de Beget o també la Vall de Bianya i Riudaura, algun ruixadet, molt poca cosa, però en general demà a la tarda sí que apareixeran alguns nuvolots. Baixen una miqueta les temperatures, però seguiran sent elevades. Demà al voltant dels 27-28 graus a molts municipis. Al voltant dels 28 graus de màxima, per exemple, a Olot. Despertarem amb 13 graus. A la capital garrotxina, mínimes de fet que estaran en aquell llindar dels 13 als 15 graus. Uns 15 graus de mínima, per exemple, a Besalú. El diumenge, una jornada força tranquil·la també. Temperatures sense gaire canvis, unes màximes, per tant, per sobre dels 25 graus, a moltes viles, i alguns núvols que, sobretot a la tarda, es faran una mica més presents, però no taparan el sol del tot i ni de bon tros portaran un diumenge passat per aigua. Tot el contrari, la tranquil·litat serà absoluta. Al igual que la resta de la demarcació, tant aquesta tarda com demà i diumenge també. Força sol i algunes nuvolades a les tardes, especialment la de demà, a l'àrea del Pirineu, amb algun ruixat més intens a tocar del Ripollès. Temperatures altes, tot i que baixaran una mica. El diumenge bufarà força la tramuntana a l'Empordà. I una imatge de temps també molt tranquil i de pocs núvols, la que hi havia a la Plana Cerdana, que de poca neu ja, en el cas del Cadí, fotografia d'Antoni Lora. En aquesta àrea de la Cerdanya, possiblement demà a la tarda sí que hi hagi alguna tempesta. En qualsevol cas, temps força tranquil i calorós. De cara a les properes hores, que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar.
amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem